Al final d'aquestes jornades el que pretenem, a fi de comptes, és que totes les persones que hagin assistit o les que hagin pogut visualitzar-ho en streaming puguin copsar realment la filosofia fonamental, que és la transversalitat del coneixement. A donar a conèixer el coneixement científic i d'innovació biomèdica a tots els diferents estaments de la nostra institució, que hi han participat tots ells d'una forma o una altra, activa o menys activa, i, per tant, que trenquem aquells estaments tan impermeables i que afavorim aquesta idea de vasos comunicants entre totes les diferents persones i empreses del grup que participen de l'activitat sanitària.